Hola, bona tarda a tothom, alumnes, mestres, famílies, sigueu benvinguts i benvingudes. Un curs més ens trobem per celebrar la Diada de Sant Jordi. Com és tradició a l'Escola Cristòfor Mestre, l'alumnat de cicle inicial farà la representació, una representació original i divertida de la llegenda de Sant Jordi. Esperem que us agradi i que la gaudiu molt. Ara sí, comencem la llegenda de Sant Jordi. Vet aquí que en aquell temps en què les bèsties parlaven, els arbres cantaven i les pedres caminaven, hi havia un poble envoltat de muntanyes, amb un riu que corria per entre les valls. La primavera ja havia arribat, els ocells volaven entre les branques, totes plenes de fulles verdes i noves. Els prats que envoltaven el poble estaven plens de flors de tots colors. Les ovelles, els cavalls i les cabres pastoraven pels camps dels voltants. Pels carrers del poble no hi havia ningú. La gent treballava, els sabaters, els teixidors, els botiguers, tots anaven fent la seva feina. Els pagesos ja de bon matí havien marxat, amb els carros i les aixades, a treballar a les vinyes i als camps de blat i civada. I vet aquí que mentre treballaven i quan menys s'ho esperaven, fent un gran espetec, va arribar un monstruós gat. Els pagesos, mig morts de por, van arrencar a córrer cap al poble. La gent no es creia que pogués existir un animalot tan esgarrifós i tots plegats van anar a veure què volia.
Qui ets tu? I en quin dret trepitges els nostres camps que tant ens costen de treballar? Au, vinga, vés-te'n, fora d'aquí, no et volem entre nosaltres. El que jo tinc és moltíssima gana i no marxaré d'aquí sense haver menjat. Ai, quina gana que tinc! Ra! Tot el poble es va reunir i pensaven que ho faria el drac perquè s'anés i els deixés tranquils. Drac afamat, que tot ho menjaries. Entens, però home, que tu que més vermell que tots els altres? Fuix, desgraciat, que et penses que sóc el drac menja tomàquets? Ra! Drac afamat, que tot tu menjaries. En tens prou amb aquesta sabata, que és la més lluenta de totes? Fuix, poques soltes, que et penses que sóc el drac menja sabates? Ra! Drac afamat, que tot tu menjaries. Entens? Drac afamat, que tot tu menjaries. Entens? Prou amb aquest porquet tan grassó i lluent, el més formós de tots. Fuix, trollesa, que et penses que sóc el drac menja pocs? Tinc més bon paladar. Ra! Tota la gent del poble anava de bòlit per satisfer la fam del drac fins que una pagesa desesperada va preguntar-li: doncs què vols? T'hem portat tomàquets, sabates, porquets... Digue'ns una vegada què vols. I marxa, vés-te'n! A mi no m'agraden totes aquelles coses que a vosaltres us agraden. A mi m'agraden les persones i em vull menjar cada dia una pudesa ben tendreta. Ra! Els botiguers, tots espantats, van anar a corre-cuita cap al palau del rei per explicar-li els desitjos del monstruós drac. No, això sí que no. Ara mateix us dic que abans que el drac es mengi a ningú del poble, donaré la mà de la meva filla a aquell jove valent que el mati i ens es lliuri de la seva dolenteria. El dia següent, tots els joves valents del poble van intentar vèncer i matar aquell drac, però encara que lluitaven amb molt de coratge i valentia per defensar el seu poble, no ho van aconseguir. Ans al contrari, el drac, després de deixar-los estabornits, se'ls menjava!
estava mort de por i no els quedava altre remei que donar-li el que el drac els havia demanat. Van decidir fer un sorteig cada dia i portar-li al drac la persona que li toqués. Aquell drac es menjava una persona del poble, fins que també li va tocar la filla del rei. La gent del poble, que l'estimava molt, va esclatar en plots i tothom s'oferia a substituir-la. Però la princesa es va dir: Us agraeixo de tot cor això que voleu fer per mi, però avui la sort m'ha assenyalat a mi. I si tot subditat està disposat al sacrifici pel bé del regne, més ho he d'estar jo, la vostra princesa. Adéu, filla meva, em sap molt de greu, però avui et toca a tu, no hi ha altre remei. Adéu, pare, adéu, mare. Tot el poble estava trist i ben amoïnat, mentre veien que el drac estava a punt de menjar-se la princesa. Però la princesa, molt decidida, es va dir: Soc forta i valenta, el drac no podrà amb mi! I va anar cap al drac amb pas ferm. L'animal li va sortir a l'encontre. La princesa el va mirar als ulls i es va treure una espasa de sota el vestit. Però heus aquí que just en aquell moment va aparèixer de dins del bosc un jove que va dir: Atura't, drac! Nosaltres dos junts xutarem amb tu i et matarem! Qui és aquest que es pensa que en guanyarà? El meu nom és Jordi. Soc un cavaller que amb l'ajuda de la princesa defensarà aquest poble de la teva vanteria. Tots es retiraren i contemplaven la ferotge lluita que sostenia la princesa, el drac i el cavaller Jordi.
d'una llarga i esgarrifosa lluita, els dos joves van poder ferir-lo al cantó esquerre, on tenia el cor, i el drac va morir. Els de blanc cridaven entusiasmats els noms dels seus alliberadors. En el lloc on va caure la sang del drac va néixer un roser de roses vermelles. La princesa va anar a trobar el cavaller i li pregunta com podria agrair la seva ajuda. El cavaller li demana la cinta que li envoltava la cintura. La prengué i amb ella lligar-la al coll del drac. I el rei, emocionat, va exclamar: Cavaller Jordi, en nom meu i de tot el poble, et dono les gràcies i com vaig prometre la mà de la meva filla. Moltes gràcies, bon rei, però sou un cavaller que vaig pel món intentant fer el bé ajudant a tothom. La teva filla es casarà amb el qui el seu cor desitgi. Prometràs que li regalo una rosa? Quina joia la d'aquella gent i la d'aquell poble. De tan contents que estaven, van decidir que cada any farien una festa en honor a Sant Jordi. Bueno, esperem que us hagi agradat molt. A continuació farem els agraïments. Vale? Un fort aplaudiment pels nens i nenes que han fet ocells. Aplaudiment pels nens i nenes que han fet de cavalls, ovelles i pastores. Un fort aplaudiment pels nens i nenes que han fet de pagesos, botiguers, sabaters i cosidores. Un fort aplaudiment pels nens i nenes que han fet de cavallers. Fort aplaudiment pels nens i nenes que han fet de donzelles.
Jordi. Un fort aplaudiment pels companys i companyes de segon que han posat la veu als diferents personatges. I ara sí, ja per acabar, un fort aplaudiment pels companys de cinquè que han fet de drac. Molt bé, doncs acabem aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Esperem que us hagi agradat i hagueu gaudit de l'espectacle i que tingueu una molt bona diada de Sant Jordi. Moltes gràcies. Per cert, les famílies ja podeu anar sortint a poc i la sortida es farà com sempre, d'acord?